Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Rescat en helicòpter sanitari d'un jove que queia en un abisme de Barts. La Policia Nacional desmantella una plantació de marihuana indoor en Gandia. Ocupació de rècord en Setmana Santa i Pasqua. El Consorci Provincial de Bombers ha rescatat a diverses persones en les muntanyes de la província de València durant el diumenge de Pasqua, una jornada on tradicionalment hi ha molta afluència de visitants als espais naturals. Precisament la situació més greu es produïa per la vesprada, quan a les 18 hores els bombers rebien l'avís de que un jove d'uns 26 anys havia desaparegut en la zona de la Droba, entre Barts i Gandia, per la qual cosa el consorci mobilitzava el grup de rescat GERA amb un helicòpter sanitari i per via terrestre al cap del sector del consorci i la unitat de bombers forestals de la Generalitat. Uns 40 minuts més tard, l'helicòpter del consorci localitzava la víctima des de l'aire, que semblava haver caigut per un tallat. L'equip de rescat del GERA i el metge descendien fins al jove, que estava semi-inconscient. El van estabilitzar i el van extraure via aèrea. L'helicòpter el traslladava aleshores a l'Hospital La Fe, on es feien càrrec els medis sanitaris. Recordem que el Consorci té en marxa una campanya preventiva durant este període de vacances per les Pasques, amb consells i recomanacions sobre eixides segures a la muntanya, com per exemple anar ben calçat, hidratar-se, estudiar la ruta més convenient, evitar anar a soles i, per supost, conèixer la previsió del temps. Agents de la Policia Nacional han intervingut en Gandia en una plantació de marihuana situada en l'interior d'una nau industrial de la ciutat i han detès a tres homes, d'entre 32 i 53 anys, tots d'origen romà, com a presumptes autors d'un delicte contra la salut pública. Les investigacions s'iniciaren després de tindre coneixements, els agents, de la possible existència d'un laboratori de creixement accelerat de plantes de marihuana, en este cas, en l'interior d'una nau ubicada en un polígon industrial de Gandia. Després de diverses indagacions, finalment els policies registraren la nau, on localitzaren una plantació de marihuana indoor, amb 153 plantes amb un pes total d'uns 40 quilos. Junt a les plantes també s'intervenien 1.000 grams de marihuana, focus halògens de gran potència i equips de climatització i humidificació. En el marc d'este operatiu policial, els agents detenien a tres homes encarregats d'esta plantació com a presumptes autors d'un delicte contra la salut pública. Dels arrestats, dos amb antecedents policials, sols un ha passat a disposició judicial, mentre que els altres dos han sigut posats en llibertat una vegada han declarat i després de ser advertits de l'obligació de compareixer quan siguin requerits. Enrere deixem uns dies festius amb un temps excel·lent, que ha permès concentrar un gran nombre de visitants en la Safor. Aleshores, és moment de fer balanç, en dades, del que ha suposat esta campanya de Setmana Santa i Pasqua per al sector turístic. Unes xifres de rècord, que en la platja de Gandia han arribat fins a un nivell del mes d'agost, amb una ocupació hotelera del 90% i els establiments hostelers plens de gom a gom. El regidor de Turisme i Platges de Gandia, Vicent Mascarell, ha assenyalat que bon temps ha afavorit aquestes dades espectaculars. Bueno, estem en xifres de rècord, o sea, és evident, la gent ho ha pogut comprovar este cap de setmana des d'un punt de vista com a imatge, però sobretot el que jo vull destacar és que probablement la Setmana Santa s'assemble a una de les millors setmanes del mes d'agost, una ocupació hotelera que supera el 90%, unes xifres en hostaleries que han vingut desbordades, que s'assemblen a qualsevol cap de setmana del mes d'agost, i pense que l'horatge a acompanyar i el nostre destí ha fet que aquesta Setmana Santa siga immillorable. Estem molt satisfeits. Tenim que continuar, perquè després de la Setmana Santa ve Pasqua. La Pasqua, si més no, també és una bona oportunitat que Gandia i el seu sector està aprofitant intensament. Això respecte al que acabem de viure, però també les previsions turístiques són immillorables per al Pont de Maig.
L'Ajuntament ha fet una aposta per la desestacionalització evident i amb la nostra platja, però també amb un munt d'activitats que es poden comprovar en la Setmana Santa, en la Pasqua, i que intensificarem en el pont del primer de maig. El pont del primer de maig, coincidint en els dies que cau amb el 2 de maig a Madrid, és una gran oportunitat, és un pont en el qual tenim depositades moltes esperances, que el sector està treballant intensament. Ja tindrem obert el 100% de la nostra oferta hotelera i pense que pot ser, com he dit abans, estem en xifres de rècords. El 2022 es va comprovar que va estar un estiu fantàstic i ja podem avançar que el 2023 va superar les xifres del 2022 si a les reserves ens atenem. Abans de finalitzar la legislatura, el Departament de Promoció Econòmica i Comerç de Gandia impulsa la segona edició de Fira Mercagandia, amb un total de 5 fires, algunes noves i altres ja conegudes. S'iniciarà el proper 21 d'abril, amb la Fira de la Cursa de la Dona, i finalitzarà el 20 de maig, amb la Fira Extraescolar. També es desenvoluparà la Fira de la Cervesa, Fira de la Mobilitat Sostenible i Fira Passwork, com ha indicat la titular de Comerç, la nacionalista Vicenta Ferrer. N'hi haurà 5 fires i n'hi ha algunes d'elles, ja les coneixem, i altres, pues, com és la Fira del Passwork, és una fira nova, no?, que la veritat és que a mi em fa moltíssima il·lusió, l'artesania de les dones i tot el treball que fan i tot l'ambient i la veritat és la ficció que n'hi ha, per al Passwork. Serà una fira molt bonica, no?, ja donarem més dades a mesura que vaig apropant-se, no? La primera edició de Fira Mercagandia ha aconseguit reunir a més de 20.000 persones i, a més, ha innovat amb un concurs per a expositors, amb premis a la millor atenció al client i a la millor decoració d'expositor. Això la veritat és que ha creat un poquet, no?, que la gent, els mateixos expositors, s'han motivat més, no?, per a decorar els seus estants, i això ha sigut important. La veritat és que ha sigut una edició molt bona, no?, on han participat moltes expositors, han tingut molt d'èxit totes les fires en general, no?, unes més que altres per el tipus de temàtica, no?, però jo crec que s'ha notat, no?, l'esforç que s'ha fet, per la campanya, per la innovació, no?, en general, i tot això, pues, ha donat els seus fruits. Ampliar el parc d'habitatge públic a Gandia i sobretot que aquest es destini a lloguer són les principals línies en esta matèria que vol impulsar Compromís i que ha llançat ja entre les seues propostes electorals. Continuar treballant en el creixement d'habitatge públic és una de les prioritats de la formació, ja que consideren que llogar un pis a la ciutat s'ha convertit en una qüestió pràcticament impossible. La candidata de Compromís Més Gandia, Alicia Izquierdo, ha deixat palès els problemes d'accés a habitatge amb el que es troben moltes persones, especialment la gent jove. Una situació que considera que s'hauria de capgirar i que, a més, ve arrossegada pels elevats preus, impulsats alhora per l'escàs estoc privat que existeix. I pensem que és moment de començar a parlar. Nosaltres el que volem justament portar és això. L'Ajuntament de Gandia ha de seguir adquirint vivenda per a convertir-la en vivenda pública, és a dir, el parc de vivenda pública ha de continuar creixent. Pensem que és una aposta que s'ha de fer de manera ferma i decidida, però sobretot hem de començar a generar també dins d'eixa bossa d'habitatge públic, habitatge públic de lloguer, pensant sobretot també per a ser garants de les persones que vulguin llogar eixa vivenda. Clar, i fer també més competitius els preus. Des de Compromís han destacat el treball del govern del Botànic i l'impuls donat per la llei d'habitatge perquè ningú es quede al carrer. El diputat d'aquesta formació política, Jesús Pla, ha recordat que és necessari un canvi de concepte perquè l'habitatge no és una mercaderia, diu, sinó que l'accés a una vivenda és un dret constitucional. Fonamentalment és un canvi de concepte. És el deixar de considerar la vivenda com una mercaderia i considerar l'habitatge i la vivenda com un dret constitucional. El dret a la vivenda digna està recollit a la Constitució i des d'aquest paradigma és des del que s'ha exercit, doncs, la tasca legislativa des del Consell i des de la Generalitat. La cursa de la dona Vicky Foods col·labora enguany amb la investigació del càncer de mama metastasi, concretament amb el projecte que lidera en aquesta matèria l'oncòleg gandia Joaquín Gavilà en l'Institut Valencià d'Oncologia, el IVO. La carrera organitzada pel Club d'Atletisme Saforteica se celebrarà el diumenge 23 d'abril pels carrers de Gandia i Benirredrà, com ja els avançarem en el seu moment.
Si bé la finalitat de la cursa és promoure l'esport femení des dels seus començaments, també ha col·laborat amb un projecte social, sempre relacionat amb la dona, amb una aportació solidària de les corredores en el moment de la inscripció. L'objectiu d'aquesta investigació és identificar a un grup de pacients amb càncer de mama metastàsic que romanen estables durant anys, és a dir, amb llargues respostes al tractament i sense evidència de malaltia, així com les causes per les quals això es produeix, a més d'analitzar les seues característiques clínic-patològiques amb la finalitat d'obtindre biomarcadors senzills, per exemple, a través d'una anàlisi de sang. Per cert, recorden que la cursa de la dona serà retransmesa com cada any en directe per Telesafor. Pero tú no trabajabas en eso, ¿no? Pot parecer poca cosa, pero los nuestros 67.000 clientes invertissen cada año en obra social para que dones como Ana puguen seguir amb la seva vida laboral como la habían planejado. Sembla poc, pero té un valor incalculable. Descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.